aquí la foto oficial i les pioneres. El dia abans, el senyor Antonio, el senyor Ramallet, ens va dir, demà entrenarem a l'estadi. Allò anava en sèrio. Jo jugava només amb nens i amb el meu germà. Normalment sempre em posava amb aquesta porteria d'aquí darrere a jugar perquè la meva mare, que estava allà al balcó, em vigilava i a vegades em posava allà a la cantonada perquè no em veiés. Vaig ser portera perquè un dia van fallar les dues porteres i el Ramallets va dir, bueno, pues no tenim portera, bueno, la més alta. Y esas camisetas pues se nota que eran usadas del equipo del Barcelona B y nos las daban a las mujeres. Recordo que hi havia programes a la tele, tot el que feien jo m'ho gravava, després mirava les entrevistes, els reportatges, els gols, els entrenos, tot. Era com una falera. En el moment en què formes part de l'agrupació i participes de la majoria d'activitats, jo crec que et fa entrar en consciència de lo que realment representa el Barça arreu del món. I una de les coses que m'he adonat i que m'ha ajudat l'agrupació és saber quin és el meu camí, millorar la societat que tenim ara. En comunitat, tots units, fent força. Al final és això.